Pessebre de Sant Vicenç de Montalt, enguany, està dedicat al parc dels germans gabrielistes. Déu meu, senyor! Mireu, mireu! S'ha enfosquit el cel! Què està passant, germà Gabriel? No ho sé. On són els novicis? Estan amb els camperols, dispersos pels conreus. De pressa, Ramon! Vés-hi, agrupa'ls a tots i avisa els germans de l'Islau. Germà Gabriel! Què et passa, Isidre? Ha vingut el petit de Calisar. Diu que hi ha milicians no a prop del convent. Avisa tothom. Anem al convent. Aquesta és la petita història d'un convent del Maresme que es remunta anys enrere. El convent dels germans gabrielistes. Hola, sóc el germà Guifré. Us faré 5 cèntims de la història que jo conec d'aquest convent. Tot va començar una mica lluny d'aquí, concretament a França, quan els religiosos de totes les ordres varen ser expulsats del país. I ves per on? Un grup de germans gabrielistes es varen establir en aquest lloc anomenat Can Valls, del petit poble de Sant Vicenç. Va ser cap a l'any 1915 quan el germà Onofre va comprar aquesta propietat de 33 hectàrees a l'antic propietari, que crec que es deia Marcelí Coll. Era tan immensa que anava des de la carretera arran de mar fins a tocar el poble. I per aquesta raó, els propis germans, com que no es veien prou capacitats per assumir les tasques, varen contractar camperols especialitzats en els diversos conreus. S'hi va construir una residència religiosa per a estudiants, cel·les per a clergues, una àmplia capella i multitud de serveis, cuina, menjadors, biblioteca, sales de jocs i fins i tot un camp de futbol. Tots els diumenges s'hi feia missa i el germà Tarsici tocava l'orgue. Hi anava la gent del poble de Sant Vicenç i de les masies del voltant. Hi havia una gran quantitat d'arbres centenaris, de molt valor mediambiental, que varen ser portats dels indrets on els germans varen fer les missions: Àfrica, Àsia o Austràlia, entre d'altres. L'horta que teníem era impressionant i qui la cuidava era el germà Isidre. Com podeu veure, s'hi cultivava gran quantitat de verdures, llegums, patates, cereals com el blat, molta vinya i ametllers. A més, funcionava com a granja, amb vaques lleteres, conills, gallines, pollastres, galls dindis, porcs i ases. També teníem ruscos d'abelles que feien una mel deliciosa. L'antiga mina d'aigua que baixava de la serralada del Montalt abastia l'estany, on es banyaven els novicis, envoltats de peixos, ànecs, aus, i a més, servia de regadiu a l'horta. Faré una menció especial a la vinya. Aquesta tenia un gran valor, ja que estava orientada a mar, i amb la humitat de la Mediterrània produïa un raïm extraordinari. Durant la verema, el germà Octavi controlava els grans de raïm i decidia quan s'havien de recollir. Tots érem a la verema, recollint-lo, separant els grans de la rapa, trepitjant-lo i duent-los als cups per la fermentació, que podia durar uns dies o vàries setmanes. Després s'envellia el vi i s'omplien les ampolles. Una joia de la Mediterrània són els seus ametllers. Les ametlles es començaven a collir entre finals d'agost i principis de setembre, depenent de la feina dels camperols. Quin bé de Déu d'ametllers! A partir de l'ametlla es feien salses i picades per a molts plats i amb l'aigua i sucre elaboràvem l'orxata, que agradava molt als novicis, i amb l'oli que desprenien es feien ungüents. Can Valls era molt ric en mines d'aigua i al tenir blat podien fer el pa i a la vegada pastissos. El germà Andreu cuidava les vaques lleteres juntament amb en Felip, el jornaler. La llet era un aliment indispensable per a nosaltres i per als novicis, així com els productes làctics,
com ara la mantega, i el formatge. Alguns veïns de Sant Vicenç venien a proveir-se d'aquests productes. Com podeu veure, a Can Valls érem autosuficients i veníem les nostres mercaderies als mercats de la comarca. Jo, juntament amb el germà Basili, érem els encarregats de les vendes i en traiem un bon rendiment. Normalment, per Sant Martí, portàvem el porc a l'escorxador de Sant Vicenç, on fèiem la matança, que era supervisada pel germà Santiago, responsable de la cuina. Després, tornava al convent tot cofoi amb tots els productes obtinguts de la matança. El convent de Can Valls era una mena d'oasi, bastant aïllat del món exterior, on hi convivíem 49 germans i 110 novicis. A l'estiu, fugint d'un sol asfixiant, es feien classes sota els frondosos eucaliptus i castanyers. I en acabar, els novicis jugaven a diferents jocs sota la supervisió dels germans. Jo tenia un amic al poble, l'Emili, l'Emili de Calissart. Ens coneixíem perquè cada dia venia a buscar el pa i la llet. Un dia, sota la Torre del Moro, l'Emili em va explicar un relat que a casa seva s'anava narrant de pares a fills. Molts anys enrere, quan ni el convent ni nosaltres existíem, a l'actual poble de Sant Vicenç hi va haver una sequera molt important. No va ploure ni a l'estiu ni a la tardor. Tothom estava molt amoïnat. Una tarda nit, de mar embravit amb una terrible llevantada, els pescadors d'una barca que tornava cap al petit port de les Ànimes amb la poca pesca del dia, varen veure una petita barca a la deriva i, arriscant la seva vida, varen aconseguir rescatar a un home i a una dona embarassada i dur-los a port. No entenien la seva parla. No parlaven ni català ni castellà. Un pescador que sabia una mica de francès ho va intentar, però tampoc se'n van sortir. Al final, amb signes, els varen fer saber que buscaven allotjament per poder descansar d'aquell llarg i feixuc viatge. Els pescadors els varen dir que pugessin fins al poble de Sant Vicenç, que allà trobarien un lloc segur on poder dormir. Quan el fred va començar a notar-se, tot pujant cap al poble, la dona va començar a trobar-se malament i varen tenir que aixoplegar-se en una cova. Veus, Guifré? La cova és aquesta que tenim aquí a baix. I en aquella nit, de cop, el silenci es va trencar. Era el plor d'un infant. En aquell precís instant, els seus pares, Josep i Maria, veieren com un estel creuava l'horitzó, il·luminant la cova. Un bou i un ase s'hi acostaren per escalfar el petit. Aleshores, la llevantada es va calmar i de cop i volta va començar a ploure amb moltes ganes sobre els camps. La gent dels masos del voltant, com el de Cal Isar, Can Ripoll, Can Mir o fins i tot Can Rams, varen apropar-se a veure què passava dins aquella cova de Can Valls. Més tard, tots els treballadors de les cases pairals els van portar llet, pa i tota mena de queviures i mantes per abrigar-se. Era la nit de Nadal. Al cap d'un temps, Josep, Maria i l'infant Jesús varen continuar el seu camí. Algú del poble creu que varen anar cap a Palestina, però això no ho sabrem mai. Com veus, Guifré? Encara avui es recorda el que va succeir fa molts anys en aquesta petita gruta. El plor d'aquell infant i la pluja que, durant molt, molt de temps, va caure damunt de les vinyes i els conreus omplint d'alegria els vilatans i fent les delícies dels ocells, pardals, xurravins, que per fi podien picar els fruits de la vinya, les beines dels pèsols i algunes altres llavors. Alguns fragments d'aquesta petita història són verídics. El novembre del 36, mesos després del començament de la Guerra Civil, 39 dels germans gabrielistes van eclipsar la seva vida en algun racó de Montcada. Els novicis menors de 16 anys varen ser portats a l'orfenat Ribes de Barcelona
els de 16 a 18 anys, es varen quedar al convent, al servei de la granja, de l'horta i de la cuina, fins que el menjar va començar a escassejar. Aleshores, varen ser contractats com a jornalers als masos del voltant. A l'acabar la guerra, uns quants es varen quedar a viure a Sant Vicenç. Avui dia, de l'antic convent dels germans gabrielistes, només en queda la torre de guaita, que serveix de testimoni per a no oblidar mai el nostre passat, perquè només així podrem comprendre el nostre present i la nostra identitat santvicentina. Gràcies per la vostra visita. Els amics del Pessebre de Sant Vicenç de Montalt us desitgem molt bones festes.